Un dia, Xavier Vinader rep una trucada telefònica. L'interlocutor no s'identifica. Parla francès, amb un fort accent algerià. Li ofereix una informació i li proposa una cita a la Basílica de Saint-Denis, als afores de la ciutat. A Vinader li sembla sospitós, se sent insegur i se'n va immediatament a la comissaria. La policia li diu que prengui el màxim de precaucions i li dona un número de telèfon on pot trucar a les 24 hores del dia. És el número secret d'un policia de la lluita antiterrorista. El que sí vaig saber anys després, per unes entrevistes que van aparèixer a la premsa, que allò havia estat un intent de segrest i d'atemptat protagonitzat pel GAL, per gent del GAL. Xavi era, digamos, el enemigo público número uno de la derecha extrema y de la extrema derecha. Era de los periodistas más lanzados en el sentido de periodismo responsable y periodismo serio, pero al mismo tiempo un periodismo de verdad duro. En Vinader jo crec que és un referent. Un periodismo valiente, en primer lugar, de no comulgar, de no someterse a las directrices que da el sistema. Necesario y peligroso. Une volonté incroyable, avec quand même un handicap qui n'était pas simple pour lui. Et moi, je trouvais ça, c'était fascinant. Yo recuerdo porque era bajito y jorobado. Y además, porque era hombre y el trato amable. Yo le decía a Javier que a ti no necesitan pegarte un tiro, que es que tú no tienes media bofetada. Si es que mañana, cruzando un disco, alguien se te va a meter encima. L'any 1983, Xavier Vinader està exiliat a París. La justícia espanyola l'ha condemnat a 7 anys de presó per imprudència temerària professional amb resultat de 2 assassinats. Uns reportatges seus publicats a la revista Interviu havien causat una gran polèmica. Basant-se en declaracions de l'expolicia nacional Francisco Ros Frutos, Vinader va denunciar amb noms i cognoms la guerra bruta parapolicial contra el nacionalisme basc. L'expolicia va ser víctima d'un atemptat i setmanes després, ETA va assassinar 2 ultres, un dels quals havia estat esmentat en els reportatges. En comptes d'investigar la guerra bruta, la justícia espanyola va processar l'expolicia i el periodista. Vaig començar a ficar el nas en tot el món d'aquestes organitzacions fantasmagòriques, perquè en definitiva eren com franquícies, el Batallón Vasco Espanyol, la AAA, ATE, Antiterrorisme ETA, que després tot això transforma en GAL, però això eren sigles. Només a darrere qui hi havia? Doncs ja rebia funcionaris policials, mercenaris, agents secrets, doncs tota la parafernàlia. I això no és un aparell que es posen d'acord uns quants i ho posen en marxa. No, aquí hi havia un paraigües, que era un paraigües oficial. El que passa que els que manaven mai ho reconeixeran, perquè en definitiva els que sempre manen a dalt de tot, algunes coses les deixen fer però no les volen ni saber. Les volen deixar, hágase, però no m'ho expliqui, no vull ni saber-ho. Això aquí i a la Casa Blanca. Després de la mort del general Franco l'any 1975, franquistes i antifranquistes van pactar la transició a la democràcia. La llei d'amnistia de 1977 va ser una llei de punt final. Concedia la llibertat als presos polítics, però impedia exigir responsabilitats als funcionaris de la dictadura. Franco va morir, però els seus jutges, policies, guàrdies civils, serveis secrets i militars el van sobreviure en democràcia. Alguns, però, no s'hi van conformar. Jo he nascut en una família de perdedors de la Guerra Civil, dels que van
estar al costat de la República, van perdre. Això d'entrada t'estimula una curiositat per conèixer què va passar en aquest país. T'adonaves compte, quan eres jovenet, que aquí havia passat coses que ningú t'explicava, que flotava alguna cosa en l'ambient. Vas descobrint que estàs vivint i creixent en una societat de vencedors i vençuts. Jo soc, per dir d'alguna manera, la generació del 68, que és la gran explosió del moviment universitari que qüestiona els valors. És la generació que ja no gravita sobre ella aquell trauma de la Segona Guerra Mundial ni de la Guerra Civil, ja queda una mica més lluny i s'atreveix a qüestionar més coses, no? Ha perdut la por. Vaig començar a militar molt jove a la clandestinitat i a escriure coses i a fer coses. En un moment determinat em vaig plantejar, primer, per un costat, la gran curiositat, aprendre, saber què havia passat en aquest país, i per l'altre costat que una pluma pot ser tan eficaç com una arma, com una pistola. Una pluma pot servir per denunciar. A companys meus els van cridar a comissaria per amedrentar-los. A mi no em van cridar mai a comissaria, em devien considerar més irreductible. A mi ja em van posar directament una bomba a casa meva. El període d'investigació ens l'inventem 4, però 4 comptats amb els dits de la mà. Es practica en tota la seva plenitud a partir de la mort de Franco, a partir del 20 de novembre de l'any 1975. La majoria de nosaltres teníem una doble formació. La formació de les escoles de periodisme, perquè les facultats encara no existien, però a més teníem la formació de la clandestinitat. Xavier Vinader va ser un dels periodistes més importants de la transició. Els seus reportatges van posar al descobert les trames de l'extrema dreta violenta i involucionista. Va publicar articles a tota la premsa, especialment a Por Favor, Arreu, Primera Plana i Interviu. Va investigar el cas Papus, la internacional neofeixista i el terrorisme d'estat, entre altres temes greus i arriscats. Va patir querelles judicials, amenaces i atemptats, però mai ningú va aconseguir fer-lo callar. En un moment determinat algú et crida i se senta amb tu. Se senta amb tu en un restaurant molt elegant, una forma molt elegant, en un restaurant de la part elegant de Madrid, i et diu, bueno, escolti'm, vostè ens costa, i hem vist, que sap molt d'aquest tema, que sap molt d'aquestes coses, i no sé, bueno, a partir d'ara, potser que aquest coneixement el compartim. Clar, això és una invitació enverinada. Què vol dir això, que compartim? No, jo no comparteixo. Jo, en tot cas, el que comparteixo és amb els meus lectors, amb el que he escrit amb la meva empresa, que és la que em paga per aquí treballo. No, però vostè hauríem de potser arribar a uns acords i tal. No, jo no jugo a aquest joc. Clar, dir no en aquest tipus de coses sembla molt senzill, però no ho és. No te'n dones compte, perquè no es pot dir no. Perquè el dir no representa que el converteixes en un objectiu. En els últims anys del franquisme surt una altra extrema dreta que comença a fer accions violentes, entre altres coses perquè se'n donen compte que el règim biològicament s'està acabant. Es el paro, el hambre, la miseria, el terrorismo, la sangre, el fango y las lágrimas.
y que no se escandalicen ahora con mandobles enarbolados criticando la situación. Esto, señores, no se puede consentir. Se atenta a la unidad de la patria, no se respeta la vida y la libertad de los españoles. Somos pisoteados internacionalmente. Pero, señores del centro, ¿quién tiene la culpa de todo esto? Vosotros sois los culpables, porque abristeis la puerta de la fortaleza y engañasteis al pueblo español. Entonces, lo que había que hacer era destruir a Fuerza Nueva, como ha sido con todos los medios de comunicación en contra, todos. Jo penso que l'Espinar ha estat el dirigent més important de l'extrema dreta d'aquest país. Encapçalava una organització política que va donar molta mà d'obra a la guerra bruta, perquè hi ha molts militants de Fuerza Nueva que van resultar implicats amb assassinats. No et parlo del tema de la massacre dels advocats de Tocha. Podíem parlar del tema de la Yolanda González, aquella noia que va ser assassinada a Madrid y va a sortir implicat el jefe de seguridad de Fuerza Nueva. Entonces era muy cómodo decir que eso lo habíamos montado nosotros. Mira, por lo de un día, yo conozco a ese juego de guardia. Mira, yo quería conocer a usted. Mira, cuando yo fui a descubrir el cadáver, esa chica tenía la suástica, que era el escudo del PNV, el del fascismo, el racismo, el primer partido racista que hubo en Europa. No fue el nazi, fue el PNV, que era la suástica, pues ells com jo quins ens havien matat. I evidentment el Blas Piñar, jo no sé si ho sabia o no ho sabia, no, això no ho diré, però sí que ho vam cobrir. En aquest i en molts altres casos, la impunitat ha estat habitual. Al febrer del 2013, El País va descobrir que l'home que havia estat condemnat i empresonat per l'assassinat de Yolanda González treballava encara per les forces de seguretat. ¡Arriba España! Para el sol con la camisa nueva, que tú bordaste rojo ayer. En Bilbao nos atacaron la ETA desde las terrazas, encima del Palacio de Deportes, claro que estaba disparando contra nosotros. Bueno, movilizó a la policía, el Martín Villa, también otro de la transición, una cantidad de policía tremendo, una cantidad de registros. Bueno, dispararon nosotros y ya tuvimos que evacuar aquello, nos sacaron por una carretera, muy heridos y todo, una cosa tremenda. Una campaña con un artículo en El País, de editorial, de fondo, tremendo, donde me llamaba nazi, capaz de exterminar a miles de judíos, una cosa tremenda. Bueno, te voy a contar el final de esto. Nos fuimos por una carretera y la Guardia Civil nos echó el acto. A ver, documentación, me enseño, Guardia Civil, no hablar. Arriba España. La internacional neofeixista de la qual formava part Fuerza Nueva va ser denunciada per Xavier Vinader i altres periodistes europeus de primera línia. Era una nebulosa sense fronteres de grups d'extrema dreta en connexió amb policies i agents secrets que reclutaven mercenaris del terrorisme feixista. A l'estat espanyol, aquestes relacions es remuntaven al temps del franquisme, quan la dictadura col·laborava estretament amb la policia política portuguesa, la PIDE, i protegia els activistes de l'organització L'Armée Secrète, l'OAS, contrària a De Gaulle i a la independència d'Algèria. Els atemptats a la revista El Papus, els crims de Montejurra, les accions terroristes contra l'independentisme basc del Batallón Vasco Espanyol o la AAA van estar relacionats de prop o de lluny amb la Internacional Negra. Xavi y yo empezamos así, de hecho, investigando las tramas de la extrema derecha y sobre todo de la extrema derecha internacional y fundamentalmente italiana, aquello que se denominaba entonces la estrategia de tensión, que era
fomentar una inseguridad pública a base de atentados, a base de acciones violentas por grupos incontrolados, con el objetivo de crear una alarma social que provocara una demanda, digamos, de mano dura. On ne sait pas très bien, mais il y avait sans doute au niveau de l'OTAN certaines forces qui, comme ça, voulaient durcir la politique européenne. Même à l'époque encore de Franco, il y avait déjà des connexions entre la police politique espagnole et les groupes d'extrême droite portugais, français, italiens, etc. Et je pense qu'ils allaient chercher des mercenaires ou des gens pour mener une politique de répression clandestine contre le TA. Tota aquesta mà d'obra, diguéssim, de soldats perduts, de totes les guerres perdudes del món, el govern pues, la va utilitzar, les va reciclar. I els va reciclar com? Amb la guerra, amb les operacions cobertes i amb la guerra bruta contra el fenomen que en aquell moment els inquietava més, que era el fenomen del País Basc, i es comença a accionar al final dels anys, a la meitat dels anys 70 i continua fins a molt enllà dels anys 80, quasi els anys 90. Que las tramas de extrema derecha, se suele olvidar eso mucho, mataron 100 y pico personas en la transición política en España. Y Javier fue uno de los hombres claves en desmontar esas tramas de la extrema derecha. Tuvo la desgracia de que el gobierno le utilizó como cabeza de turco para matar al mensajero. Els pactes de la transició van deixar de banda el dret a l'autodeterminació, una reivindicació que la majoria de partits antifranquistes havien defensat sempre. A Euskadi, on molts ciutadans s'hi van resistir, es vivia una guerra latent. D'una banda, els atemptats d'ETA contra membres de les forces de seguretat. De l'altra, la repressió de l'Estat, inclosa la tortura i la guerra bruta parapolicial contra militants abertzales i dirigents com Argala i Pertur. Anoche era asesinado en San Sebastián el dueño de una tienda de comestibles. La pacificación del País Vasco sigue siendo uno de los grandes objetivos políticos. Un intento fue esta semana la redacción de 10 puntos por parte del Consejo General Vasco. Otro, de matiz distinto, policial, ha sido la detención de uno de los principales activistas de ETA. Y la cumbre informativa de la semana, el atentado contra el dirigente de ETA militar, Argala. A las 9:30 de la mañana del jueves 21 de diciembre, José Miguel Beñarán Ordeñana, de 29 años, puso en marcha su coche aparcado a la puerta de su domicilio. El vehículo saltó por los aires completamente destrozado. El cuerpo de José Miguel Beñarán quedó despedazado y sus restos volaron como el techo y el capó del automóvil a consecuencia de una violentísima explosión. José Miguel Beñarán, alias Argala, era al parecer el principal ideólogo y máximo dirigente de la rama militar de ETA, una de las dos fracciones en que se encuentra dividida esta organización terrorista y precisamente en la más violenta. Y después de 40 años de dictadura franquista, existe un intento de legalizar y democratizar esa situación. Y al mismo tiempo supone un matar el nervio político por un cambio social y político que estaba muy extendido a la sociedad vasca. Es pot descriure la situació com una guerra encoberta, una guerra oculta, una guerra sinistra, una guerra on hi havia morts que no es contabilitzaban. Hay una impunidad total del aparato policial, del aparato judicial en esto. Por lo tanto, ellos siguen actuando a sus anchas. Siempre hemos pensado que el Estado tiene, dentro de su estrategia, tiene introducida la guerra sucia.
Es decir, que lo que pensábamos es que el Estado iba a tratar por todos los medios posibles de contrarrestar lo que era la insurgencia política y militar del Movimiento de Liberación Nacional Vasco. El maltrato en las comisarías era muy general, pero es que el problema es que posteriormente también se ha ido generalizando y en este momento se calcula que más de 10.000 militantes vascos hemos sido torturados en distintos momentos y evidentemente de distinta forma. En muchos casos que ha muerto en la comisaría como consecuencia de las torturas. Por un lado, desde ámbitos institucionales, sociales, mediáticos, se hablaba de incontrolados, intentando al Estado dejarle libre de toda culpa. Precisamente la picaresca popular tenía un lema que decía uniformados de día, incontrolados de noche. Desde el año 65 que ingresé, te dije, mi primer plantilla fue Mieres y prefiero no hablar del País Vasco, a ningún nivel. 4 funcionarios de las fuerzas de seguridad españolas fueron detenidos ayer en el sur de Francia, acusados, al parecer, de intentar secuestrar al dirigente de ETA político-militar Octava Assemblea, José María Larrechea Goñi. A finals dels anys 70, principis dels 80, el terrorisme d'extrema dreta es va intensificar a una banda i altra de la frontera basca, amb ramificacions també a París i Veneçuela. Encara estava per demostrar, però, la relació directa d'aquests grups amb l'estat espanyol i francès. És precisament l'any 1979 quan Francisco Ros Frutos, un jove policia nacional destinat a Euskadi, es presenta a la redacció de la revista Interviu decidit a denunciar tot el que sap. Per què Ros Frutos no pot aguantar més i buida el pub? Pues perquè Ros Frutos es va enamorar d'una noia basca. I això, a les forces de seguretat, no és que estigui prohibit, però està mal vist. El van intentar pressionar perquè deixés aquesta relació. I ells se'n van a viure amb ella fora de la caserna i, a més van decidir tenir un fill sense estar casats. Això, el seu comandament no ho va suportar i van començar a complicar-li la vida. El van pressionar tant psicològicament que aquell noi va explotar. Va estar a llocs sensibles i en un moment determinat es va trobar fent de connexions amb grups d'extrema dreta en aquella zona. I em va dir, jo me'n vaig a la policia però abans vull explicar-ho tot, perquè hi ha molta brutícia. Jo vaig dir, una cosa és la teva versió, perfecte, tot això està molt bé, però tot això s'ha de contrastar. No marxis de la policia encara, torna a Bilbao i nosaltres posem un equip que tu vagis fent tots els teus contactes, les teves reunions, et vagis movent amb tot aquest ambient al País Basc i nosaltres exteriorment anem documentant tots aquests moviments, fotografiant-lo, grabant cintes magnetofónicas clandestinamente. Me he ido directamente al Lencova, en busca del tío. Hemos tenido que volver a rehacer el asunto de la arma. Hemos concretado la actuación en Bayona, puesto que es el pueblo, digo la ciudad, donde ocurrió lo del resto. Sí. Entonces me ha hablado el vicepresidente de Fuerza Nueva, me ha dicho que el lunes podríamos tener una conversación con el jueves, o sea que está muy enterado de todo. Evaluarle sobre el tema de mi pase a Francia, sobre cómo encontraríamos un contacto que nos protegiera allí en caso de que hubiera un herido. Es interesante. Hombre, tú verás. Luego, ¿qué más cosas sabes esto? Me ha comentado que son mercenarios que están pagados y que fue a pagar eso. No. El que pagó eso fue un industrial vasco. Vamos a hablar mañana. El lunes yo hablaré con el vicepresidente. No me ha dicho qué industrial es, pero me ha dicho que es un gran industrial vasco. O sea que hay pasta por el medio. ¿Sabes lo que te quiero decir? Sí, sí. Entonces esa gente en teoría es la que puede pagar los mercenarios. Y me van a preparar un contacto para que me haga un cierto plan y forma de salir de Bayona, que no sean las carreteras nacionales ni la autopista, y que me dé una casa o una familia en la cual si ocurre algo me pueda escapar. Una investigació d'aquest tipus, que és una investigació llarga, que en definitiva l'havíem convertit amb ell en un agent infiltrat. Per un costat ens va explicar molt bé tot l'entramat de l'extrema dreta que funcionava amb la cobertura policial a aquesta zona de Bilbao i com els grups d'extrema dreta actuaven fent accions terroristes a un costat i l'altre de la frontera espanyola contra l'entorn d'ETA. Va explicar projectes d'atemptats, va explicar una operació contra Telesforo Monzón, que havia sigut conseller d'Interior en el govern basc a l'època de la República i estava considerat una gran figura de l'esquerra abertzale.
Ese tío no habla mucho, estar casado con la hija de un sargento de la Guardia Civil, pues tiene una cierta convivencia con los cuarteles de la Guardia Civil de allí, y un desestado de Baracaldo. O sea, es un personajillo allí en ese aspecto. Pero se mueve mucho, es un tío que no se puede controlar. ¿Sabes qué te quiero decir? O sea, no es el clásico gilipollas como estaba José Mario y como está el otro, que son una pandilla de inútiles, que están allí bebidos todo el día. Y que se han tomado eso de ser fuerza nueva o incluso incontrolado en plan chorra, en plan de banderita, en plan de tal y en plan de... Si hay alguien ahí que me ponga, digamos, los pelos un poquito de gallina cuando estoy allá hablando y bebiendo bajo, és ese tío. Em va fer esquema dels llocs on es anaven a entrenar i les mesures de seguretat que prenia, on es reunia i qui eren, tota la xarxa d'informadors que tenien escampades per tota aquella zona. Tot això ell ho anava escrivint en informes i en fitxes. Però què va passar? Que en un moment determinat va haver-hi un error nostre de l'equip d'investigació. I és que ells es havien reunit moltes vegades amb el Francisco Rosfrutos en el mateix hotel on estaven instal·lats. Era molt fàcil detectar-los. Aquel día al salir del parking del hotel me fui hacia la derecha antes de dirigirme a Baracaldo. La verdad es que no vi nada raro. Al llegar al cruce de Sondica paré en el semáforo. Entonces se abrió la puerta de la derecha y hostia, vi un cañón del 9 largo apuntándome. Después una mano quitó el seguro de la puerta de atrás y otro tío rubio se metió en el coche. Empuñaba una pistola Star del 9 corto. Me dijeron que siguiera para adelante. Arranqué despacio. El de atrás me dijo, ¿sabes por qué estamos aquí? ¿Sabes dónde te has metido? Yo le dije que no. En el desvío de Ascarna me hicieron girar a la derecha. Pasamos el club de tiro. Recuerdo un cartel que ponía, creo, Hotel de Perros. Sí, Hotel de Perros. Me hicieron parar detrás de un terraplén y que me bajara del coche. ¿Tú de qué vas por la vida? ¿Quién te paga? Dijo Rubio. Yo dije que nadie, que estaba de vacaciones. Me oí que me iban a pegar un tiro por detrás. Me giré rápido y sonaron 2 disparos. Sentí un cosquilleo y me caí al suelo. Ellos se fueron corriendo. Yo estaba sangrando. No sé cómo logré arrastrarme hasta la carretera. Paró un coche y me llevaron al hospital. Va ser curiós perquè va sortir a la premsa com una acció d'ETA contra un policia nacional. Quan vaig arribar jo, va dir claríssim, esto han sido los míos. El vam portar a Barcelona, quan li van donar alta, perquè si no, tornarien a actuar contra ell. Y ella va precipitar la publicació dels reportatges porque fui policía, así actúan los ultras vascos y queríamos matar a Telesforo Monzón. I això, al cap d'uns mesos, van provocar el meu processament. Sacar a la luz lo que era la trama, es decir, la punta de iceberg de aquella guerra sucia, nos parecía importante. ¿Por qué? Porque de alguna forma se definía, se explicaba lo que era una situación que todo el mundo lo veíamos, pero sin embargo desde los medios oficiales y sobre todo los medios periodísticos, etcétera, se quería ocultar cuando no justificar. Y sin embargo Binader tuvo la valentía, la osadía de sacar a la luz ese tema y combatirlo desde el lado mediático. Apuntar de esa manera tan certera a esos elementos que lo conocía la policía perfectamente y otros sectores de ese neofranquismo, pues era un ejercicio de valentía. Porque evidentemente la reforma, una de las cosas que más trabajó fue acallar la voz de cualquier medio de comunicación rebelde. Con la fuerza de que te cuentan algo que ya lo sabías, pero que te lo cuentan con un despliegue de conocimientos, un despliegue fotográfico, de proximidad sobre la noticia que tuvo un fuerte impacto en la societat vasca. Unes quantes setmanes més tard, ETA atempta contra 2 coneguts ultras de Baracaldo. Un d'ells, Jesús García, delegat de Fuerza Nueva i propietari del puticlub Yon Cola, sortia citat en els reportatges d'Interviu. El jutge d'extrema dreta Ricardo Barón Cobos cursa un ordre de cerca i captura de Binader i Rosfrutos en què els acusa de col·laboració amb banda armada i d'inducció a l'assassinat, com si ETA decidís les seves accions després de llegir la premsa.
No, indudablemente eso es ridículo. La organización lo que tenía sus propias fuentes de información, tenía sus mecanismos de contrarrestar las informaciones que llegaban y tal, y se actuaba en base a ello. Lo que sí pienso es de que en aquel momento el Estado se aprovechó precisamente pues una relación de causa-efecto accidental para tomar medidas contra un periodista que les estaba haciendo daño en ese momento a nivel de información mediática. Yo pocas cosas he visto más descabelladas como esa sentencia, donde la relación de causalidad entre el delito i el autor no aparece por ninguna parte. El jutge em va dir, miri, escolti'm, això que sàpigues que això no solament és... no s'ho prengui com un atac personal contra vostè, és que vostè s'ha convertit en un periodista que és l'exponent, és l'emblemàtic, és el símbol d'una manera de fer periodisme, que és un periodisme que, clar, està arribant massa lluny ja, i hem de donar un càstig. El fiscal se llamaba Miguel Ibáñez, era el fiscal jefe de la Audiencia Nacional en ese momento y bajó a sala él personalmente para acusar. Y él dijo, el problema no es que Binader haya contado esto. El problema es que una vez que Binader ha contado esto a través de un medio de comunicación de gran alcance como es Interview, ETA no tiene otra posibilidad, no tiene otra opción, sino que asesinar a las personas que aparecen como miembros de las bandas parapoliciales. Paral·lelament a l'acció judicial, la reacció de l'extrema dreta va ser immediata. Va haver-hi atemptats a quioscos, amenaces telefòniques a Interview i una sala al pis de Binader a Barcelona. Afortunadament, però, ell no hi era. Cinc anys més tard, Cambio 16 publicarà el primer reportatge d'investigació exhaustiu sobre els grups antiterroristes d'alliberament, els GAL. Els autors, Pepe Díaz i Rafa Cid, es van entrevistar amb mercenaris de l'organització. Entre altres coses, els van revelar que Xavier Binader havia estat un dels seus primers objectius. Para vengar a esa gente de extrema derecha, porque era la cantera de la que se nutrían los GAL, la extrema derecha, lógicamente, se desplazan a Barcelona, a casa de Javier Binader, a la calle Puset, creo que era, en la parte alta de la ciudad condal, se desplazan, fuerzan la puerta, intentan matarlo, van con unos bates de béisbol y con armas de fuego, no lo encuentran, le destrozan la casa, le llenan las paredes de pintadas. El atentado o el intento de atentado contra Xavi lo que demostró en el fondo es la connivencia entre la extrema derecha y el GAL. Jean-Pierre Cheri y toda su banda, el que comete aquel atentado, es reivindicado por el batallón catalano-español, que ese batallón no ha existido nunca. Jean-Pierre Cheri era un mercenari francès d'extrema dreta, vell col·laborador dels serveis secrets franquistes. El seu nom s'associa als crims de Montejurra, a l'assassinat d'Argala i a les principals accions del Batallón Vasco espanyol. Reclutava els seus sequassos en els baixos fons de Marsella. Tant Cheri com Marsella van tenir un paper important en la història dels GAL. Marseille est gangrénée de l'intérieur de son milieu politique par les gangsters. Et les gangsters, eux, ont des relations très étroites avec l'extrême droite, parce qu'ils ont besoin d'hommes et qu'en agissant de concert avec eux, non seulement ils permettent à l'extrême droite de se renflouer, d'avoir de l'argent, mais eux, par leur intermédiaire, ont des protections.
je m'appelle Francis, je suis militant français antifasciste et pendant plusieurs années, j'ai travaillé sur le sujet, celui de la guerre sale et des services parapoliciers français et espagnols. L'extrême droite ici a toujours eu des relations avec l'Espagne, et pas seulement pendant la période de Franco, où on pourrait penser qu'il y avait des atomes crochus entre l'extrême droite française et l'ensemble des officiels de la police sous Franco. Jean-Pierre Chéride, c'est un ancien militant de l'OAS qui, à la fin de la guerre d'Algérie, se réfugie en Espagne. Et là, donc, il va continuer sa lutte, non plus pour l'Algérie française, mais pour la défense de l'Occident contre le communisme. Et donc là, effectivement, il va être récupéré par les services espagnols et il va être impliqué dans plusieurs actions, donc à la fois contre les Basques et à la fois contre les partis progressistes espagnols. Chéride, en fait, c'est vraiment le noyau central du GAL. C'est lui qui recrutait, c'est lui qui montait sur les actions, et d'ailleurs il est tué au moment où il transporte une bombe pour aller donc la déposer sous la voiture d'un militant de TA. La justícia espanyola va condemnar Vinader a 7 anys de presó per imprudència temerària professional amb resultat de 2 assassinats. Esto me resultó muy impactante y luego más cuando la sentencia confirmó esta tesis, que fue uno de los primeros casos, si no el único, de la Audiencia Nacional donde se condena a alguien por imprudencia temeraria. Calificar de imprudencia una información periodística que además no fue determinante para conocer la ideología de la víctima, considero que fue una monstruosidad, y no solo lo considero yo, sino que lo consideraron mucha gente, entre ellas personas que estaban en el poder en aquel momento. Lo más llamativo es que al mismo tiempo que a Abinader le están juzgando a mis defendidos, a los que se los acusaba, y no es un asunto baladí, de ser miembros del comando de ETA que pasó a ETA esta información. De manera que al final parece como que era más importante matar, en este caso condenar al mensajero, que condenar a quienes formaban parte, según la propia acusación, de la propia ETA. Vinader decideix no tornar de l'exili i fer totes les apel·lacions possibles. El seu cas provoca una gran campanya de solidaritat arreu d'Europa. Le procès contre Xavier était clairement une volonté d'intimidation contre le travail de révélation que pouvait faire un journaliste. Em vaig convertir, malgré moi, pesar meu, en el primer exilat de la democràcia espanyola, no? I abanderat de la lluita per la llibertat d'expressió. Il y avait un très fort sentiment de soutien à Xavier à cette époque-là. Jo em vaig convertir en un periodista inquietant pel poder, que ficava contínuament el dit a la nafra. Passen els mesos. El Tribunal Suprem i el Constitucional rebutgen totes les apel·lacions. Malgrat la victòria del PSOE l'any 1982, no sembla que hi hagi cap intenció de resoldre el cas Vinader. Vous allez continuer à mettre tout en œuvre pour lutter contre le terrorisme? Non, pas du tout. Nous sommes dans une situation de constitutionnalité et de légalité. Il peut y avoir parfois quelques erreurs, mais on ne fait pas
Et on ne va pas sortir de la légalité démocratique de l'Espagne. Felipe González va venir una vegada a París i va fer una roda de premsa a l'ambaixada espanyola i es va produir un incident, la mar de curiós, és que no em van deixar entrar a cobrir aquella roda de premsa perquè deien que si entrava m'havien de detenir. A tothom li anava bé que jo continués a fora i no emprenyés. No, jo vaig decidir tornar. Y bueno, se generó un clima favorable a dar una solución al caso de Xavi Vinader. I els vaig dir, vull tornar i vull saber si hi ha possibilitats d'un indult. I em va dir, hi ha una voluntat d'indultar-te. Yo hablo con Fernando Ledesma y bueno, puedo gestionar, estoy con Xavi, le digo lo que yo creo conveniente para su vuelta y lo conseguimos. Pactamos una vuelta que consistió en que yo iba a recibirle al aeropuerto con 2 policías, uno de los cuales él conocía de alguna manera, él también sugirió el nombre de Ramón Lillo. Fui al aeropuerto, pedí permiso lógicamente para bajar a la pista. Allí le esperamos en la escalerilla del avión y bueno, pues después del saludo de cómo estás, qué tal el viaje, perdona que te haya, no hombre, no, encantado con venir a recogerte. Pues nada, salimos del aeropuerto directamente a Carabanchel. Paramos ahí en un mesón a tomar una chuleta con una ensalada y demás y a esto nos aparece un señor mayor que al parecer era el dueño del restaurante y le dijo, oiga, ¿usted es Javier Vinader? Dice, pues sí señor. Dice, no, es que claro, es que me extraña porque es que estoy viendo la televisión y están diciendo que acaba usted de ingresar en Carabanchel, que ha llegado en el avión tal y no sé qué, no sé cuánto y tal. Y claro, yo le dije a Javier, digo, Javier, vámonos, vamos a terminar rápido, no sea que alguno aquí se oriente, porque ya sabes, al final nos hacen aquí una foto y salimos todos en los periódicos de verdad. Y nos fuimos para la cárcel. Esta era una de las entradas, no la bonita, pero es lo único que queremos. Entramos para allá, todos lógicamente con los micrófonos y tal y cual, le dije, señores, el señor Vinader no puede hablar con nadie, por favor yo les ruego, que tal, que no tengamos la fiesta en paz. Nos metimos para adentro, allí lo entregué, me entiende, pasado la galería de entrada y bueno, ya hasta hoy. La presó sempre impressiona perquè això que vagis caminant i a darrere teu es vagin tancant reixes i portes clanc, clanc, no sé què, i sents el soroll dels candaus, aquells grossos, no?, a darrere teu, i saps que no pots tornar enrere, que no, només hi ha un camí que és caminar endavant i acabar tancat amb una celda. Bueno, això, el subconscient va funcionant, no? I jo vaig aprofitar la meva estada a Carabanchel, encara que va ser curta, per obtenir més informació sobre l'estat de les presons. I una setmana després de sortir vaig publicar Interviu un reportatge denunciant el lamentable estat en què estaven les presons espanyoles i reproduint una part d'un dossier que havia fet Amnistia Internacional que vaig obtenir des de dintre de la presó. Javier era claro lo que pensaba, como lo pensaba, y además no veía peligro por ningún sitio, hijo mío. O si lo veía, no le importaba. Él se tiraba al ruedo y lo mismo le daba una cosa que otra. Un mes i mig després, el 21 de març de 1984, el govern socialista indulta Xavier Vinader. Javier, enhorabuena, por fin en libertad. ¿A qué hora te has enterado del indulto? Pues me he enterado al final de la tarde, hacia las 5:30 aproximadamente.
Bueno, ¿tú en algún momento dudabas de que ese indulto se pudiera llegar a producir, que te ibas a tener que pasar tanto tiempo en la cárcel? No sabía cuánto tiempo, tenía la esperanza de que fuera un tiempo corto, tenía la constancia de que había buena voluntad por parte del gobierno para solucionar el tema, però no sabia ni cuándo ni cómo iba a ser. Han passat 4 anys des que ell va denunciar l'embrió dels GAL. Per aquest motiu, ha estat processat, exiliat i empresonat. Quan recupera la llibertat, els GAL estan en plena activitat. Hi ha segrestos, bombes i tiroteig indiscriminats amb moltes víctimes mortals a Euskadi Nord. La spirale diabolique de la haine n'épargne personne. Reste à savoir si la solution au problème basque interviendra à temps pour désamorcer la situation et préserver la démocratie. Le GAL deuxième partie donc, va fonctionner dans les deux directions. D'une part, donc, éliminer un maximum de têtes de TA, mais surtout faire passer le message à l'État français que si l'État français ne rentre pas dans une politique d'extradition, ces attentats allaient continuer et ça allait dégénérer. Et l'hôtel Montbar, c'est le cas typique du massacre. Cuando aparece el GAL y cuando desaparece el GAL está íntimamente ligado con reuniones y relaciones que tuvieron a niveles de altos ministerios, incluso de presidente del gobierno, entre el Estado español y el Estado francés. J'ai rencontré des gens à qui on a proposé donc, des contrats. À l'époque, c'était 50 000 francs, ça veut dire 7 500 €. On leur amenait la photo, l'adresse, on fournissait des armes, voire des faux papiers. Vous descendez au Pays Basque, vous repérez les gens, vous les flinguez, et quand vous les flinguez, vous touchez 50 000. Mais plusieurs années auparavant, on proposait ce type de contrat, c'était 150 000 francs. Ça veut dire 3 fois plus. Cuando empieza a ser una actividad indiscriminada, digamos, el Estado francés dice, cuidado, esto está pasándose de rosca, y ahí es donde cobra vigor la incidencia política de la trama de los GAL. Es decir, lo que buscaba el Estado español con los GAL era precisamente la involucración del Estado francés a otros niveles, a niveles políticos y a niveles de represión abierta, y se da exactamente. Es cuando empiezan las deportaciones masivas y es cuando el Estado francés ya elimina totalmente el asunto de refugiado político, etcétera, etcétera. Anchón va ser un dels dirigents d'ETA detinguts aleshores a Euskadi Nord. Va ser deportat a la República Dominicana. Anys després, se sabria que per als GAL no hi havia fronteres. La cúpula del Ministerio del Interior, en un momento determinado, cuando llego a Santo Domingo, se plantea el secuestrarme para recabar información, para sacar información y luego hacerme desaparecer. Ce qui est triste, c'est que ces deux gouvernements socialistes soient allés chercher des gens d'extrême droite pour faire le sale boulot. L'opinió pública se li posa al costat, perquè l'opinió pública el que no vol és que l'assassinin per les cantonades. I llavors, per evitar això, el polític ha fet coses mal fetes, que en Vinader té l'obligació de denunciar, però el públic potser no ho denunciaria. Però en Vinader és un home recte, i per tant ha servit a la veritat, i per tant ha fet el que havia de fer. Jo penso que el meu processament és al final d'una etapa i que a partir d'aquí s'instaura el que se'n deia en una època el síndrome Vinader a les redaccions, que és el que volien, que entens que quan posaves davant del teclat a escriure determinades coses pensessis, mira el que li va passar a aquell, que va estirar del fil fins a un determinat punt, no? Llavors, esclar, això frena, això que propicia l'autocensura. Je pense que la presse est devenue beaucoup plus une marchandise aujourd'hui qu'un outil d'information. Hoy día me parece que una de las lacras que existen en esta sociedad en el tema de transparencia democrática es que el periodismo que existe es un periodismo de relaciones públicas. À force de montrer des choses futiles à la télévision ou de raconter des choses futiles dans les journaux, on développe la futilité chez les lecteurs. Érem una colla d'ingenuos. Nosaltres vam continuar amb aquesta torxa, però darrere de nosaltres ja no hi havia ningú.
Els empresaris ja es havien retirat i es van dedicar a lo seu, a fer diners, a fer negoci. 15 anys després que Abinader fos condemnat per denunciar l'embrió dels GAL, alts càrrecs de l'Estat, com el ministre d'Interior socialista José Barrionuevo i el secretari d'Estat de Seguretat Rafael Vera, van anar a la presó per col·laboració amb els GAL. Las tramas parapoliciales se movían con una insultante impunidad. Yo creo además que tenían la idea, estas trampas parapoliciales, que eran los defensores del Estado allá donde el Estado no puede acceder por la vía legal. El Ministeri de l'Interior de l'època Barrionuevo, Corcuera, amb el secretari Vera, en definitiva, van convertir el Ministeri, van fer una cosa terrorífica per una democràcia, que és convertir el Ministeri en una màquina de matar. ¿Sirven para algo los fondos reservados en todos los países que lo tienen, que son todos? ¿Sirven para proteger la democracia? A mi juicio, sí. El Estado de Derecho se defiende en las tribunas y en los salones y también en los desagües. Estos estaban en las cloacas de hoz y coz a pleno convencimiento y nada más impensable para ellos el que pudieran ser procesados por hacer lo que se suponía que tenían que hacer. Cap policia actua de forma unilateral, de forma incontrolada. Això no és veritat, ni aquí ni a Xina. Policies estan acostumats a actuar amb la línia de mando, entens? Transparent o oculta, el que sigui. I això és el que es va fer des del Ministeri d'Interior. Es va reactivar. No és cert que no ho van crear ells, perquè els aparatos ja estaven i la praxis ja estava anterior. Però aquests els hi van donar més aire. De tout temps, tous les pouvoirs qui se sont succédés, quelque part, ont toujours été gangrénés et toujours dans le même sens, tolérer, favoriser, protéger les gangsters, l'extrême droite et les officines. Donc, je pense que l'heure de la politique des belles choses, la politique des belles idées est encore à créer. Le bonheur est toujours une idée neuve. Jo he arribat a explicar i escriure moltes coses, denúncies, investigacions complicades, però he tingut molta cura a guardar-me bales a la recàmera, a no abocar-ho tot. Si saben que encara tens coses per explicar, ets menys vulnerable. Del 1983 al 1987, els GAL van assassinar 27 persones. En gran part, aquests crims encara estan impunes. El GAL es va acabar, però la impunitat, filla del franquisme, el va sobreviure. Periodistes com Xavier Vinader, José Luis Morales, Pepe Díaz, Rafa Cid o Pepe Rey van posar en evidència el terrorisme d'estat en democràcia. No obstant això, el relat oficial, el silenci i l'oblit han sepultat per a la història molts crims d'estat.